a tothom! Us donem la benvinguda a aquest vídeo on abordarem els aspectes tècnics del panell de llum i veurem pas a pas com treure'n el màxim profit a l'aula. Aquest és un panell de llum amb una mida de 84 x 60 cm i 3 intensitats lumíniques diferents. El panell proporciona un estímul sensorial per a activitats de classificar seqüències, comptar, crear correspondències i fomentar la creativitat i el joc lliure. Afavoreix la creació, la imaginació i l'expressió, així com la concentració en focalitzar tasques damunt la superfície de llum. Per usar el dispositiu, segueix els següents passos. Selecciona l'espai on el vulguis usar i recolza el panell de llum damunt d'una superfície estable i còmoda. Tria l'adaptador que necessiti la presa de corrent i connecta'l a la ranura lateral. Encén el panell amb el botó d'engegada i aturada del dispositiu. Selecciona la intensitat de llum desitjada prement novament el botó d'engegada-aturada una, dues o tres vegades. La intensitat incrementa a mesura que es prem. Abans d'acabar el vídeo, us recomanem algunes mesures per allargar la vida útil del panell de llum. Guardeu el panell sempre net a la caixa original per tal de protegir-lo i no perdre el seu manual d'ús. El panell s'ha de netejar amb un drap per treure la pols residual que pugui tenir i no s'hi poden abocar líquids al damunt. El podrien malmetre. En cas que es taqui, podeu fer servir un drap humit amb sabó neutre o productes de neteja per a vidres. Cal guardar-los sempre desendollat i protegir el connector perquè no es faci malbé. Si teniu cap dubte, podeu consultar el manual d'ús i la fitxa tècnica que acompanya el dispositiu. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil.